Sergi, moltíssimes gràcies per atendre'ns. En primer lloc, volem que facis un balanç una mica d'aquest primer any com a cònsol major d'Andorra la Vella. Gràcies a vosaltres per venir al Comú d'Andorra la Vella, justament avui, que és 16 de desembre, un dia de fer l'any. Doncs el balanç, molt positiu, molt enriquidor a nivell personal per conèixer realment totes les persones que fan possible el dia a dia del Comú, tots aquests treballadors, 516 treballadors, que intenten donar el màxim i que nosaltres volem escoltar-los, aprofitar de tota la seva experiència i ganes per poder tirar endavant aquesta parròquia, la capital, i jo crec que ens ha anat molt bé aquest any. És a dir, sempre hem de ser més ambiciosos i esperar més coses per l'any que ve, que és el que estem treballant amb aquest pressupost 2025, però jo crec que ha sigut un any d'entendre com funciona el Comú, tots els que formen part d'aquesta majoria, prioritzar quins temes ens toca, però sobretot escoltar molt els treballadors, a tots aquests caps d'àrea, caps de serveis administratius que porten aquí molts anys i que tocava escoltar-los. Dins de les millores d'equipaments està la reforma de la plaça del Poble, que té un pressupost de 2,6 milions d'euros. Quines millores específiques, breument, s'implementaran? Bé, jo crec que aquest projecte, és a dir, més que les millores específiques, és aquest projecte, el sentit d'aquest projecte, i és el sentit d'una plaça del poble amb vida i, com es diu el títol, una plaça del poble amb ànimes. Llavors, aquestes 5 ànimes, 5 espais que volem que tingui aquesta plaça del poble, amb una intenció que li vam dir clarament al despatx d'arquitectura. Volem una plaça que el ciutadà la pugui gaudir els 365 dies de l'any. I llavors, per això s'han creat aquests diferents espais, un espai amb la natura, molt verd, molta gent ens demanava, dintre d'aquestes 300 participacions que vam tenir la ciutadania, espais d'ombra, vegetació, tot això jo ho hem incorporat. Espai de cultura, un escenari, una zona on realment es puguin fer aquests concerts o aquestes activitats culturals. Zona de jocs tant per infants com per als joves, espai sostenible, plaques solars, espais verds. Jo crec que són totes aquestes peces que les hem juntat amb aquest projecte i cada una d'aquestes ànimes. Bé, i en termes d'habitatge, el conveni amb el govern i l'edifici del Cedre per destinar-lo a lloguer assequible, en quin punt es troba aquest projecte? Bé, es troba, vam signar aquest conveni ara ja crec que fa un mes, els tècnics ja estan treballant internament amb el despatx d'arquitectura que des del Comú vam contractar, va guanyar el concurs, i jo crec que ja, si tot va bé, a veure si el govern el té pressupostat per aquest any 2025, que crec que sí, i puguin començar les obres l'abans possible. És important per habitatge el que hem dit, de dir, nosaltres ja vam posar els fonaments aquest 2024 amb la Conselleria d'Habitatges, tots aquests plans de curt termini que hem fet, el programa Review, les ajudes a nivell de l'habitatge, totes aquestes petites coses que ens ajuden per un 2025 amb més focus en l'habitatge. Quines altres propostes té el Comú per sumar a aquest lloguer assequible? Un dels exemples clars és, per exemple, el concurs que hem fet per aquesta parcel·la Terra Vella, d'aquest concurs públic-privat, perquè el privat també pugui ajudar i pugui desenvolupar aquests pisos a preu regular. El Review, el programa Review, on nosaltres doblarem el pressupost per aquest 2025, perquè creiem que és una bona fórmula i hem de ser aquesta feina de formiguetes que hem fet durant aquest 2024 puguem fer més resultats. Bé, i en termes de gestió de residus, s'ha informat que Andorra la Vella perd un 40% més o menys de l'aigua que distribueix. Quines mesures s'estan prenent per reduir? Bé, aquesta dada era correcta fa un temps i ara ja ha deixat de ser. És a dir, ara estem amb una optimització de l'aigua de consum vora el 80-82%. Estem dintre de la franja que és molt bona. Llavors, s'estan fent mesures, jo crec que la digitalització que estem fent, la implantació de la digitalització a tota la xarxa ens ajudarà a una millor gestió. Bé, en termes de funcionament de punts de la parròquia, la inundació de les fonts no podem deixar d'abastar-la. En quin punt està aquest tema? S'està investigant? Està tancat? Bé, nosaltres amb el tema de les fonts, el 27 de maig va ser quan va succeir aquesta inundació, ens vam posar tots a treballar, primer per esbrinar què havia passat, perquè per nosaltres és un error posar-nos a solucionar el problema sense saber les causes. Vam estar amb els tècnics, amb la coordinadora d'urbanisme, per esbrinar possibles causes
El projecte inicial doncs, tenia algunes mancances i vam fer la possibilitat d'aquesta inundació. Les vam solucionar gràcies a l'empresa constructora que va posar molt de la seva voluntat i ens va ajudar molt. I ara tenim uns fons que estan funcionant, tot i que aquest projecte inicial doncs, tenia unes mancances, per exemple, la captació. Doncs, tenim uns greus problemes de com arriba l'aigua dintre dels dipòsits. Llavors, hi ha uns filtres que s'han de netejar cada dia 2 o 3 vegades, llavors és un manteniment molt farragós. Per això ara hem tret un nou concurs per una nova empresa de manteniment i una nova manera de captar l'aigua que ens podrà optimitzar millor aquest resultat. Ara les fonts estan funcionant i ara el que sempre he dit, hem de treure el màxim rendiment de les fonts després d'aquesta inversió. Sergi González no hagués invertit més de 4 milions en unes fonts, però ara que les tinc, haig de buscar la millor optimització i la rentabilitat que més podem fer amb les fonts, tant sigui econòmic, com d'imatge, com de turisme o com d'altres vincles que podem fer amb les fonts. Els procediments per netejar i el manteniment com a tal s'ha millorat, s'ha canviat? Bueno, estem estudiant la manera d'optimitzar per buscar un millor manteniment, que no sigui tan costós econòmicament. Pensem que aproximadament estem pagant 10.000 euros al mes de manteniment. Nosaltres volem reduir això, ens toca reduir això. Per què? Per coherència i optimització econòmica i sostenibilitat econòmica. És aquest projecte de que si s'hagués pensat d'una manera global, tu pots fer aquesta inversió, però després has de pensar i com es mantenen aquests fons. Nosaltres estem entrant en aquesta etapa i jo crec que el 2025 tindrem solucions que ens ajudaran a tenir més espectacles, millor, optimitzar millor els recursos de les fonts i baixar econòmicament. D'acord, i entrant ja en cultura i esdeveniments, el pressupost amb el que compta la Festa Major d'Andorra la Vella, quina valoració en fa d'aquest? Bueno, era la nostra primera Festa Major, vam utilitzar bastant l'experiència del cap d'àrea de cultura i també vam fer una Festa Major bastant transversal, amb els diferents departaments col·laborants per veure aquesta Festa Major. Nosaltres és molt positiu, la ciutadania l'ha gaudit, però també després de cada concert posàvem un codi QR perquè ens fessin propostes per l'any que ve, quins grups voldrien, millores per les festes, i jo crec que aquest 2025 ja es començarà a veure un altre tipus de festa major, mantenint l'essència, mantenint aquests concerts, aquesta qualitat, però fer-la més partícips de la ciutadania. Pensar que la festa major es fa per la gent d'Andorra la Vella, que la puguem gaudir, que puguem tenir el sentiment de que jo em quedo aquest cap de setmana, el primer cap de setmana d'agost, que tothom marxa normalment, perquè es fa la festa d'Andorra Vella i és la nostra festa. En termes de la Fira d'Andorra, que és un dels esdeveniments més potents de la parròquia, quina valoració en fa? I dos, el plantejament possiblement de moure-la de lloc, en quin punt està? Bueno, per mi és l'esdeveniment número 1 del país, no solament de la parròquia, sinó és l'esdeveniment a nivell de negoci empresarial número 1. El balanç 2024 és molt positiu. Vam tenir una llista d'espera de paradistes que es volien presentar, vam tenir una afluència brutal, tot i meteorològicament el divendres va ser complicat, i ara crec que si tot va bé al febrer tindrem ja el resultat de totes les enquestes que hem fet dels expositors per tenir la valoració. I aquest 2025, bé, jo crec que amb aquestes valoracions que tindrem dels expositors, d'altres espais que el Comú posarem sobre la taula, farem aquest concurs d'idees per plantejar una nova fira, si escau o no escau. A lo millor hem de mantenir la fira on la tenim i ja està, i tenim ja en aquest pressupost 2025, ja tenim pressupostat aquesta fira que ja hem fet durant tots aquests anys. I en termes de relacions institucionals no ha passat desapercebut, no? La situació que va haver-hi en l'últim Comú. Com valores aquesta situació que s'ha donat? Bé, a veure, no puc dir que la valoro satisfactòriament, tot el contrari, de dir, crec que va ser un moment de... En un Consell de Comú, jo sempre ho dic, és com una muntanya russa, tens de tot, i era un Consell de Comú que anava molt bé, tot s'havia aprovat, i bé, jo vaig fer aquest comentari degut a que crec que s'ha de posar en valor aquests 516 treballadors i els consellers amb la feina del dia a dia que s'està fent, i repetidament dir que estem perdent el temps, que no estem fent feina, al final arriba un punt que cansa, i jo crec que cada conseller expliqués tot el que està fent, jo crec que tocava. Vaig demanar excuses a la minoria, ho van acceptar, i jo crec que hem de continuar treballant com hem estat treballant fins ara. Per mi no ha sigut un punt d'inflexió, jo crec que va passar el que va passar, passat 5 dies vaig convocar i vaig demanar disculpes tant a la minoria
i als meus consellers, no va haver cap tipus de discussió interna, tot el contrari, recolzament al 100%, i a continuar treballant per el millor de la parròquia, que és el que volem tots. Ja per acabar, quins objectius consideres que s'han assolit i quins queden pendents? Bueno, hem assolit objectius d'escoltar la ciutadania i començar a treballar amb el dia a dia, no? Aquests ciutadans de primera i ciutadans de segona, doncs començar a treballar i fent focus. Tema higiene, tema voravies, tema començar a fer comunitat, jo crec que són on hem estat fent focus i hem estat treballant. Important, a veure, un projecte com Plaça del Poble l'hem tirat endavant, un projecte com la reforma de l'estadi comunal l'estem tirant endavant. Per tant, jo crec que la gent ja està veient una direcció. Una revisió del POU, fer aquestes preguntes, quina parròquia voldrem, i començar a treballar ja amb aquesta parròquia del futur, del 2050. Doncs moltes gràcies, Sí? Sergi. Molt bé, doncs merci a vosaltres.